Avui ens agrada presentar-vos una proposta per obrir Montjuïc a la ciutat, per fer que la muntanya, el Montjuïc, s'apropi a la ciutat, a tota la ciutat i molt especialment als veïns. Volem guanyar musculatura com a gran capital cultural i fer créixer els equipaments culturals de Montjuïc obrint-los a la ciutat. Per aquest motiu, els anuncio que crearem la muntanya dels museus, una aposta que dona sentit a la nostra voluntat de fer de la muntanya de Montjuïc el gran centre cultural de Barcelona. També farem el nou Museu Nacional d'Arquitectura, d'acord amb el Col·legi d'Arquitectes, les escoles d'arquitectura i els professionals. Aquesta transformació convertirà Montjuïc en una de les àrees dedicades a l'art i el patrimoni cultural més importants d'Europa, comparable a les de Viena, Berlín, París o Amsterdam. Per aconseguir tot això, ens cal millorar també els accessos de Montjuïc des del Paral·lel i el Poble Sec. És molt necessari fer més permeable aquest entorn i això ho hem de fer d'acord i en col·laboració amb els veïns. Per això obrirem la fira al Paral·lel i posarem els seus espais al servei de la ciutat. Consisteix a acostar la ciutat a la muntanya, a Montjuïc. No em canso de repetir que Barcelona ha de ser coneguda al món com una ciutat de cultura, de coneixement, de creativitat, d'innovació i de benestar. Fer de Montjuïc una gran muntanya de museus que projecti Barcelona en la pròpia ciutat i en el món. Tenim una oportunitat única, crec que aquesta oportunitat no ens la podem deixar escapar, de convertir tota aquesta zona en un gran referent cultural i al mateix temps obrir-la a la ciutat i als veïns. Crec que aquest és un repte importantíssim per la nostra ciutat, crec que és un repte importantíssim per al nostre país.